VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. Des que el Figueres es va proclamar campió matemàtic de primera catalana a Sant Feliu de Guíxols, que la família unionista ha estat de festa. La darrera jornada de Lliga Vila tenim, que clouria amb el sopar de final de temporada de tots els equips de la Unió i de la Fundació, començava amb el passadís al juvenil B pel seu ascens i l'equip de Figueres del tercer regional d'ara fa 5 anys. La darrera jornada de Lliga començava freda per a un conjunt local que veia com un premià atrevit i atent per intentar sorprendre el campió, ho provava en certes ocasions, però sense sort. Aquesta iniciativa visitant va engegar els motors dels figuerencs i Ricard Ferrer primer i Pol Comte després van posar a prova Cuevas fins que poc abans del descans el mateix Pol Comte obria el marcador amb una tisora que significava l'1-0. A la represa tot havia canviat, tornaven a ser el Figueres de sempre i Teixi avisava poc abans que Pol Comte fes el segon. Però Teixigol, com així l'anomena l'afició, no ha volgut tancar la temporada sense marcar i finalment va poder fer el 3-0 després de recollir l'assistència de Caram, l'autor del quart i últim gol de la jornada. Poc abans el capità Jordi Cruz deixava fora de joc el porter visitant, però el seu xut anava desviat i Jairo enviava massa enlaire la pilota. Al final, abraçades, ovacions i càntics per a un Figueres que aquesta temporada ha estat excel·lent i que acomiada a dos grans jugadors que es retiren, Toti Tarradellas i Jordi Cruz.